Bé, d'entrada cal tenir en compte que el país és un mitjà de comunicació lligat a uns interessos econòmics i polítics determinats i que des dels anys 90 presenta un anticatalanisme cada cop més exagerat. I no vol dir que les seves notícies no serveixin, però sí que hem d'anar buscant per Catalunya certs matisos. No sóc l'únic que ho diu, hi ha publicacions al respecte. L'objectiu del vídeo del País és fer-nos creure que el terme corona catalano-aragonesa és una manipulació perversa del catalanisme. I a més, hi posen noms i cognoms. L'arxiver Pròsper de Bofarull i l'escriptor Antoni de Bofarull. Aquí, en Ramon Riera, el blog de Buidac de Memòries dedicat a la divulgació històrica. Hem fet un estudi que consta de 4 parts. En la primera part presentem unes notes històriques. Pararem especial atenció en l'equilibri de poder dins d'aquesta corona catalano-aragonesa. En la segona part analitzarem el clip i desllorigarem algunes estratègies de manipulació mental. A la tercera part anem a l'àmbit historiogràfic i veurem el sentit que té fer servir aquest mot per part dels professionals. I tanquem amb unes conclusions. En història, a vegades es fan servir els mots originals del moment i de vegades cal inventar-se o afegir mots nous. En l'edat mitjana, el que és la corona catalano-aragonesa, no hi havia realment cap terme per parlar de tots aquests territoris. El que més potser s'hi acostaria era el de terres i honors del senyor rei d'Aragó, per dir d'alguna manera. I això és perquè era un conjunt de regnes que s'havia anat agregant, s'havia anat ajuntant, fos per matrimoni, fos per conquesta. Llavors no hi havia una personalitat política única. A diferència, per exemple, del que passava a Castella, que també s'havien anat afegint tota una sèrie de regnes i territoris, però que es anaven integrant en un únic context polític, en el qual els regnes només eren coses administratives. El que és la corona d'Aragó, cadascun d'aquests regnes i territoris conservava la seva personalitat política i llavors això fa més difícil poder parlar en un sol terme que englobi totes aquestes realitats polítiques. Hem de recordar que a l'edat mitjana no hi havia un cos social d'una nació que s'identifiqués amb un estat, sinó que els països eren més aviat el patrimoni d'un noble important, d'un sobirà independent. Hem d'entendre també que a l'edat mitjana no era el mateix una corona que un regne. I en què es diferenciaven? El regne era un territori governat per un sobirà que tenia com un conjunt lògic, que fossin les lleis, que fos una història, que fos potser una cultura, uns límits més o menys definits, un idioma, tot i que en aquella època no tenia la importància que té avui dia. Una corona, en canvi, era entès com tota una sèrie de regnes que formaven part del patrimoni personal d'un sobirà. Un sobirà que tenia diversos regnes. Llavors era més aviat el sinònim d'un conjunt patrimonial. Llavors, si parlem de corona d'Aragó, entendríem que és el conjunt patrimonial dels reis d'Aragó. Però per què dels reis d'Aragó? És simplement una raó de prestigi. No és que la resta de regnes i comtats estiguessin sotmesos al regne d'Aragó, com pretenen certs pseudoexperts o certs polemistes de Facebook i de Twitter. La corona d'Aragó es forma quan la Casa de Barcelona, dels comtes de Barcelona, obté el regne d'Aragó mitjançant el matrimoni de Ramon Berenguer IV amb la reina Peronella. I ja es poden inventar les martingales que vulguin, dient que si el comte de Barcelona es va fer vassall del seu sogre i totes les històries que ens vulguin explicar els nostres amics, els pseudoexperts, però la veritat és que estem a l'edat mitjana i a l'edat mitjana domina
el llinatge de l'home. El que passa que, a diferència d'altres llocs, Ramon Berenguer IV va tenir cert olfacte polític i a part va seguir una mica la tradició de quan es va incorporar al comtat de Provença i va respectar tota la personalitat i les institucions del Regne d'Aragó, de manera que des d'aleshores la corona d'Aragó va començar sent bicèfala, tinguent d'una banda el regne, que va continuar com a regne, i després el comtat de Barcelona i la resta de comtats que acabaran sent coneguts com el Principat de Catalunya. La conquesta es completa amb el Regne de Mallorques i finalment el Regne de València, que serà el tercer punt de poder amb el qual la corona d'Aragó esdevé tricèfala. Mar enllà, també van conquerir o dominar els regnes de Sicília, de Sardenya i de Nàpols. Tot aquest conjunt de regnes, de fet, no tenia un nom comú, bàsicament era un patrimoni. Potser sí que en algun moment Pere el Cerimoniós parla de Corona d'Aragó, però precisament si parlem d'aquest rei, cal saber que ell mateix es considerava Pere III, que si fos el número de reis d'Aragó seria Pere IV. I a banda d'això també sabem que va encarregar un conjunt d'estàtues per la sala del tron dels seus avantpassats. I més enllà del fons el cast, enrere són comtes de Barcelona, no són pas reis d'Aragó els que surten en aquestes estàtues. Ell mateix, en la seva crònica, ens posa l'exemple de que els emperadors alemanys se'n van a coronar a Roma i de la mateixa manera el seu llinatge, quan es fan reis de la corona d'Aragó, se'n van a coronar primer a Saragossa perquè és el regne de més prestigi. Amb tot això, es fa més fàcil d'entendre que ni els reis es consideraven exclusivament aragonesos, ni tampoc Catalunya i València pertanyien a Aragó, com certes maniobres presentades molt mel·lífluament pretenen fer-nos creure.